El president balear Jaume Matas no guanya per polèmiques. Ara l'oposició li demana que torni unes condecoracions que li van concedir dilluns una misteriosa organització internacional de la qual formen part suposats nobles europeus. És una entitat que no està clar a què es dedica. Fins i tot se sospita que està pròxima a una secta. Va ser un acte amb tot el protocol i adequada escenografia. Una nota del govern havia anunciat que el president Matas rebria 2 guardons internacionals, una placa d'or pel foment del treball i la gran medalla del cavaller de l'Ordre de la Justícia. Unes distincions que li atorgava una organització anomenada Commorit amb seu a Brussel·les. Les hi posava, segons el govern, el gran príncep de Kiev, Chernigov Karachev, i una princesa polonesa. Tots dos encapçalaven una delegació en la qual també hi havia, entre d'altres, l'arquebisbe Schaffner. 2 dies després es va conèixer que la dinastia del suposat príncep s'havia extingit al segle XIV i que Monsenyor Schaeffer podria pertànyer a una organització pròxima a una secta. També que el Commorit no té la seu social en aquest edifici de Brussel·les. Aquí ningú coneix aquesta organització, tot i que es va inscriure com a associació l'any passat a Bèlgica. La pàgina web i la seva propaganda donen uns telèfons de contactes a Brussel·les i, en realitat, són el mòbil i un telèfon redireccionat d'aquestes oficines de Serenal de Llucmajor. Commorit comparteix espai amb un institut de gestió immobiliària. Jeroni Matamales assegura que ell és el president mundial d'aquesta organització i que els guardons eren per la feina que ha fet el president aquests 4 anys. Nosaltres hem donat en el govern balear la gran placa de nostra del Commorit, però en el govern balear, per la feina que fan. El govern balear és tothom que fa feina dins el govern, no Jaume Matas. L'oposició demana que es tornin aquests guardons i que es doni a conèixer quan i a qui es va subvencionar. Mentrestant, el govern assenyala que no ha pres cap decisió i dona per bo l'acte de dilluns passat. Margalida Solivelles, TV3 Palma.